You could be larger than life, bigger than the world. You could have all you ever wanted, shoot the moon and reach for Mars. You know you could. Benvinguts i molt benvingudes al Pica Lletres, d'aquest concurs lingüístic de Canal Terrassa i Cugat.cat. Ja sabeu, un concurs que pretén entretenir i a la vegada també treballar una mica la nostra llengua, el català. I per això sempre ho fem, aviam quin dels grups, quins de les escoles i instituts guanyaran i arribaran a aquesta final que tenim nacional, que tenim d'aquí unes quantes setmanes. Avui ens acompanyen, com sempre, 6 estudiants que venen representant a... Us els presento. Per un costat, en Sergi, la Mari Carmen i la Momma, que venen de l'Institut Les Aimerigues de Terrassa, grup B, això vol dir que ja varen tenir el grup A. Aplaudiment per ells i elles. I a l'altra banda tenim a la Carol, en Raül i en Johannes, que venen de l'Institut Forat del Vent de Cerdanyola del Vallès, grup B. Aplaudiment, aplaudiment. I ja sabeu, l'interès nostre és acumular, sumar molts punts amb les lletres que hem d'anar picant de cadascuna de les paraules i també les proves que tenim entremig. Ho tenim tot preparat. Els comodins també estan tots alçats, vosaltres a casa còmodes, el públic i els concursants. Senyores i senyors, nivell 1. I el nivell 1 ja sabeu que és paraules ben lletrejades, valen 10 punts, màxim de 5 lletres aquestes paraules, vers amb infinitiu i no hi ha homòfons. Començo per tu, Sergi, amb la paraula certa. Certa. S-E-R-T. Incorrecte, aquesta paraula comença amb una C. Amb una C, certa, de cert, no? Una cosa certa. I és cert que el que hauràs de fer és, el comodí el tombaràs, et donarem aquest aplaudiment, ja ho veuràs. I no passa res, no passa res. Continua jugant. Ens anem cap a l'altra banda, cap a l'altre equip, amb la Carol. La teva primera paraula, Carol, és mirar. Mirar. M-I-R-A-R. Molt bé, Carol, molt tranquil·la. Mari Carmen, la primera paraula del nivell 1 que defenses és penya. Penya. P-E-N-Y-A. Molt bé, Mari Carmen. Ens anem en Raül amb la paraula tàctil. Tàctil. T. A amb accent. C. T. I. L. Molt bé, Raül, tàctil. Ha adoptat una mica pel mig, però l'ha tret força bé. Acumulem punts. Momna, anem amb la teva paraula, que és salmó. Salmó. S. A. L. M. O. Amb accent tancat. Molt bé, fantàstic. Ens anem amb Johannes amb la paraula pinta. Pinta. No, no, jo no he dit pintar, he dit pinta. Ah, vale. Pinta. P-I amb accent. Incorrecte. Aquesta paraula no porta cap accent. No, pinta, normal, P-I-N-T-A, però sense accent. Val? El que hauràs de fer és tombar, Johannes, el comodí, continua jugant sense problemes. Aplaudim perquè... Aplaudim perquè hem acabat el primer nivell, hi ha hagut algun petit ensurt, segurament producte dels nervis inicials, i avancem, i ho fem arribant al nivell 2.
Nivell 2, 20 punts per paraula ben lletrejada. Vinga, màxim de 8 lletres, vers amb infinitiu, no hi ha homòfons. Sergi, la paraula per tu, respira tranquil, val? Que allò ha sigut una petita, un petit ensurt. Elecció. Elecció. E-L-E-C-C-I-O, amb accent tancat. Molt bé, veus? Fantàstic. Carol, ens n'anem a la teva paraula del nivell 2, que és pissarra. Pissarra. P-I-S-S-A-R-R-A. Molt bé, pissarra. Molt ben lletrejada. Mari Carmen, paraula per tu del nivell 2, pentinat. Pentinat. P-E-N-T-I-N-A-T. Molt bé, molt tranquil·la, molt segura. Raül, la teva paraula del nivell 2 és exclusiu. Exclusiu. E-X-C-L-U-S-I-U. Molt bé, Raül. El Raül va piano-piano, a poc, però ho va traient força bé. Momna, amb la teva paraula del nivell 2, que és apreciar. Apreciar. A-P-R-A-C-I-U. Incorrecte. La vocal que hi ha després de la R és una E, no una... Apreciar aquesta segona, vocal era una E en comptes d'una A. M'hauràs de tombar el comodí, t'haurem de fer un aplaudiment, ben merescut, i continuem jugant. Johannes, ens anem a la teva paraula del nivell 2, que és aquesta que et llenço ara. Decència. Decència. D, E, C, E amb accent, N, C... Incorrecte. Aquesta E sí que porta accent, però recordeu, a les E's i les O's hem d'especificar com és aquest accent, i en aquest cas era obert. Ens hauries d'haver dit que era una E amb accent, però accent obert, perquè la podíem fer tancat, també. Val? Ara sí que no tens comodí, no tens vida, per tant, et convidem a que seguis a la cadira amb aquest aplaudiment del públic. I amb aquesta petita sotregada que hem tingut amb... en Johannes, arribem al final del nivell 2 i ens anem de seguida a una d'aquelles proves que tenim entremig. Aquesta es diu l'embarbussament. Ja sabeu que l'embarbussament, agafo el targetó que el tinc aquí i me'n vaig a vosaltres, en Sergi, la Mari Carmen i la Momna, perquè us deixo l'embarbussament, llegiu... i decidiu qui dels tres el llegirà. S'ha de llegir a poc, no tenim cap pressa a l'hora de llegir-ho, però no ens hem d'embarbussar. Aquest seria la qüestió. Sergi, veig que te l'estàs llegint molt, això vol dir que ho fas tu? Doncs vinga, Sergi, quan tu vulguis. Andreu i Mateu, si hi ha neu, no hi ha neu, sisplau. Molt bé, val? Doncs aplaudiu, home, aplaudiu. Ho has fet molt bé. 25 punts que afegim, sumem al marcador del vostre equip i ens anem amb l'altre embarbussament per la Caron i en Raül. El primer que heu de fer és el llegiu tranquil·lament i decidiu qui dels dos ho farà. Sembla que ho farà la Carol. Sí, Carol, ho fas tu? Sí. Doncs escolta, quan vulguis. Quin fum que fa en Quim? Sí, en Quim fa un fum fi. Aviam. Quin fum que fa en Quim? No, ho has fet bé. No, ah, vale. Dic aviam què diu el jurat, Doncs no te'l podem donar per bo, ja que al principi hi ha una pregunta que diu quin fum fa en Quim? Que tu l'has llegida amb una entonació que no era de pregunta. I és una de les coses que us demanem, que interpreteu el text tal com està escrit amb totes les marques textuals. Hi havia aquest interrogant, signe d'interrogant, que havies de fer l'entonació de l'interrogant. No passa res, senzillament que no acumulem aquests 25 punts, val? I continuem jugant. I això és el que ens donarà la possibilitat de sumar molts de punts. A on ho farem, això de sumar molts de punts? Al nivell 3. Recordem, el nivell 3 són paraules que ben lletrejades valen 30 punts, sumen 30 punts, màxim de 10 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. Sergi, la paraula del nivell 3 que et toca defensar és pensativa. Pensativa. P-E-N-S-A-T-I-V-A. Molt bé, Sergi, molt tranquil. Som-hi, Carol, la teva paraula del nivell 3 és hortalissa. Hortalissa. H-O-R-T-A-L-I-S-S-A. Molt bé, Carol. Molts punts. Aplaudiu a la Carol, que veig que teniu ganes d'aplaudir.
La Mari Carmen, paraula del nivell 3 per tu, Mari Carmen, és impressió. Impressió. I-M-P-R-E-S-S-I o amb accent tancat. Aviam. Molt bé. El jurat li tremolava la mà a l'hora de prem el botó. I paraula per tu, Raül, del nivell 3, recorda, és aquesta. Capvespre. Capvespre. C-A-P-V-E-S-P-R-E. Molt bé, Raül, molt bé. Momna, aquesta és la teva paraula del nivell 3. Periscopi. Periscopi. P-A-R-I... Incorrecte. La primera vocal d'aquesta paraula no és una E, és una E. Periscopi, aquesta P-E, és P-E, no P-A. D'acord? Aplaudiment per la Momna, que se'ns haurà de seure a la cadira. I ara, Carol, et tocarà tu defensar la paraula, perquè tenim allà en Johannes, que el tenim assegut. I l'última paraula del nivell 3 pel vostre equip és empresària. Empresària. E-M-P-R-E-S-A. No, sí. Incorrecte. Ja sabeu que qualsevol cosa que digueu compte, en aquest cas has dit dues S's. Sí, sí, sé que em volies rectificar aquesta S primera que has dit maldita, però a nosaltres ens consta com dues S's, val? Per tant, no te'l podem donar com a bo, sí? Però sí que et podem donar un aplaudiment, que és el que et fem ara. Ens tombaràs, Carol, a l'estic, que vol dir que has perdut la teva vida, i nosaltres continuem sumant punts, i ho volem fer amb una d'aquelles proves que ja sabeu, des de casa i al públic, que són les que trenquen una mica el picalletres, el fet de picar paraules, i és el barbarisme intrus. Molt bé, i amb el barbarisme intrus ja sabeu que apareix la figura del pulsador, que és aquesta figura, que és aquest aparell que teniu aquí al davant de color carbassa, i jo llenço tres paraules, de les quals una d'aquestes tres paraules és incorrecta, és un barbarisme, val? En el moment en què la detecteu, premeu el botó i tindreu dret a fer la resposta. I l'altre equip també pendent, perquè si s'equivoqués el que prem abans, hi ha possibilitat de rebot. Doncs vinga, les tres primeres paraules, la primera seqüència és boquilla, granyuda, desinfectant. Boquilla, granyuda, desinfectant. Estan parlant, la Mari Carmen sembla que sí. Prema el botó. Tampoc cal que el trenquis, però està ben... Vinga, Mari Carmen i Sergi. Boquilla, granyuda, desinfectant. Boquilla. Boquilla. Anem a veure si és el barbarisme intrus. Senyor jurat, boquilla és un barbarisme? Sí, ho és, ho és. Aplaudiu, aplaudiu, aplaudiu. 25 punts. 25 punts que sumen al seu marcador, però, jurat, com s'hauria de dir això de boquilla en català? En català, del material porós que deixa passar a través seu el fum del tabac, per exemple, en diem filtre i no boquilla. Clar, boquilla seria un castellanisme en aquest cas, no? Molt bé, ens n'anem cap a la segona seqüència de paraules, tres més, de les quals també ja sabeu que tenim una altra que s'identifica com un barbarisme. Ja tenim els llums apagats. Perfecte. Doncs som-hi. Les tres properes paraules. Bahia, golf, cingle. Bahia, golf, cingle. Fort. Ah, sí, Raül, molt bé. Bahia, golf, cingle. Quin seria el barbarisme? Bahia. Bahia? Anem a comprovar-ho. Bahia és un barbarisme, senyor jurat? Ho és, ho és. Ho és, ho és. I ara sabrem, Carol, ara sabrem per què és un barbarisme. Mira. En català, de l'entrada del mar en la costa, no en diem bahia, sinó que en diem, o n'hauríem de dir, badia. Clar, és badia i no bahia, no? Doncs molt bé, 25 punts que també acumulem en el vostre marcador. I ara, arribat a aquest punt, després de tres nivells i d'un parell de proves, volem saber, o volem fer, un primer recompte. Senyor jurat, ens diu més o menys com va la cosa? D'una banda, el grup B de l'Institut Les Aimerigues de Terrassa ha aconseguit sumar fins ara 170 punts. 170 punts, que són molts punts. I de l'altra banda, el grup B de l'Institut Forat del Vent de Cerdanyola del Vallès ha aconseguit sumar fins ara 145 punts. 145 punts, també molts punts.
Ja veieu que la cosa està frec a frec, està molt anivellada, i ara venen aquelles proves, el nivell 4 i el nivell 5, que aquestes sí que ens donen oportunitat de sumar-ne molts de punts. Doncs vinga, avancem, i ho volem fer de seguida amb el nivell 4. Nivell 4, ja sabeu que paraules ben lletrejades valen 40 punts, màxim 12 lletres, verbs amb infinitiu, més formes conjugades, més homòfons, cultismes, diàresis, guionets, i si la paraula no l'acabeu de tenir clara, us puc donar ajuda amb una definició. Val? Doncs vinga, Sergi, la primera paraula per tu del nivell 4 és escolaritzar. Escolaritzar. E-S-C-O-L-A-I-T. Sí. Incorrecte. Després de la A no hi va una I, hi va una R. T'has menjat la R, escolaritzar, faltava aquesta R aquí, sí? I et mires la cadira, perquè saps que no tens comodí, tens aquest aplaudiment i hauràs de seure. Anem, Carol, amb la teva paraula del nivell 4, que és conversació. Conversació. C-O-N-V-A. E-R-S-A-C-I-O, amb accent tancat. Molt bé, Carol. Molt tranquil·la. Vinga, Mari Carmen, t'has quedat sola, però ja veuràs com això ho trobaràs fantàsticament bé. La paraula que defenses ara és pertinència. Pertinència. P-E-R-T-I-N-E, amb accent obert, N-C-I-A. Molt bé, la Mari Carmen, molt segura. Molt ferma, molt ferma. Raül, paraula a nivell 4 pel teu equip, que en aquest cas defenses tu. Entrenament. Entrenament. E-N-T-R-A-N. Incorrecte, la vocal que hi ha després de la R és una E, no una... Entrenament, sí, d'entrenar, i seria... amb aquesta, que tu l'has transformat en va i és incorrecte. Molt bé, ja tens el comodí fora, no passa res, continua jugant. Tornem a la Mari Carmen. I, Mari Carmen, la paraula que et toca defensar de nivell 4 és depredadora. Depredadora. D-E-P-R-E-D-A-D-O-R-A. Molt bé, Mari Carmen, molt segura, molt ferma, molt tranquil·la. Carol, tanques nivell 4 del teu grup, del teu equip, sí, i ho fas amb aquesta paraula. Portamaletes. Portamaletes. P-O-R-T-A-M-A-L-E-T-E-S. Molt bé, Carol. Molt bé, molt bé. Molt bé vol dir que hem acabat del nivell 4, hem sumat, ja veureu al final, molts punts, tu també, Mari Carmen, pel teu equip, i nosaltres avancem i ho fem amb la tercera i última d'aquelles proves que tenim entremig. Aquesta es diu l'errada oculta. Doncs ja sabeu que jo, en aquest cas, et donaré un targetó amb tres paraules i aquí hem colat una errada oculta, val? Expressament, està fet expressament. Jo ara te les llegiré, que són aquestes tres que tens aquí. Fenomen, obligatori, telèfon, i aquí hem de detectar alguna errada, val? Vosaltres també a casa la podeu detectar perquè les veieu escrites a la pantalla de la televisió, sí? Fenomen, obligatori, telèfon. On tenim l'errada oculta? Fenomen. Fenomen. Què li passa, fenomen? Que no porta accent. Que no porta accent, segons tu, eh? Aviam què diu el jurat. Sí, no porta accent, fenomen, jurat. Molt bé, molt bé. Molt correcte, Mari Carmen, molt bé. Fenomen no portaria accent. Això vol dir 25 punts que tenim, que sumem amb el vostre marcador. I ara farem la mateixa operació. La farem amb tres paraules que us donem aquí a vosaltres, en Raül i la Carol, val? Que serien consciència, fluorescència, turbulència. També les veieu vosaltres a la pantalla de la televisió. I aquí tenim una errada oculta. Consciència, fluorescència, turbulència. Em dieu alguna cosa, Carol? Consciència... Què li passa a consciència? Que no porta accent. Que no porta accent a la E, en aquest cas, no? Anem aviam què ens diu el jurat. Senyor jurat, sisplau. Doncs no, no és aquesta l'errada oculta, rebot. No, és aquesta l'errada, m'heu de donar el targetó, perquè me'n vaig a la Mari Carmen, aviam si tu sí que ets capaç de trobar a on tenim l'errada.
Consciència, fluorescència, turbulència. Mari Carmen, com ho tens això? Com ho veus? Necessito una resposta, Mari Carmen. Fluorescència. Fluorescència. Què li passa a fluorescència? Que no porta accent. Que no porta accent. Doncs anem a veure què diu el jurat. Doncs no, tampoc és correcte. En aquest cas, l'errada oculta s'amaga rere l'opció A, consciència. Aquí fa falta una S entre la N i la C. Ah, la Mari Carmen diu una S, ara sí que l'ha vista. Doncs sí, sí, consciència en català li hem de posar aquesta S darrere de la N, val? Perquè sigui correcta. És aquesta la errada oculta que havíem situat. No sumem en aquest cas 25 punts, però ara ja veureu com en sumarem 100. 100 després de cadascuna de les paraules que ens dona la possibilitat de fer-ho amb el nivell 5. Doncs som-hi, Mari Carmen, que t'has quedat sola, però ho estàs fent molt bé. Tranquil·la, respira. Tens tres paraules a defensar del nivell 5. La primera és indispensable. Indispensable. I-N-D-I-S-P-E-N-S-A-B-L-E. Molt bé, ets indispensable pel teu equip. 100 punts que acaben de pujar en el teu marcador, 100 punts d'una tacada. Doncs vinga, Carol, ens anem amb la teva paraula, primera paraula del nivell 5 pel vostre grup, que és familiaritzar. Familiaritzar. F-A-M-I-L-I-A-R-I-T-Z-A-R. Molt bé. Crec que la Carol amb el dit les anaves escrivint, les lletres, aquí a la taula, eh? La qual cosa està bé, és una bona tàctica, val? Doncs vinga, som-hi. Segona paraula que defensa la Mari Carmen pel seu equip, pel seu institut, i és aquesta. Pulvorització. Pulvorització. P-O-L-V-O-R-I-T-Z-A-C-I-O amb accent tancat. Molt bé, la Mari Carmen. Mari Carmen, que acumula 100 punts més. Ens anem en Raül, aviam si ell també ho fa pel seu grup, pel seu equip. Vinga, Raül, paraula per tu del nivell 5. Hospitalàriament. Hospitalàriament. Com? Hospitalàriament. Hospitalàriament. Espera, un moment. Hospitalàriament. Hospitalàriament. Val, davant. H-O-S... P-I-T-A-R. Incorrecte, has dit R, però aquí anava una L. L, hospital, aquí aquesta L, t'ho has ficat una R, i era una R. No passa res, no tens com ho dir, això voldrà dir que de moment hauràs de seure amb aquest aplaudiment que et fem. I, Mari Carmen, ara sí que ja... Estem arribant al final, amb l'última paraula del nivell 5. Tu estàs aquí defensant molt bé els interessos del teu equip. Doncs vinga, la paraula que et toca defensar ara és majestuositat. Majestuositat. M-A-J-E-S-T-U-O-S-I-T-A-T. Molt bé, la Mari Carmen. Molt bé, fantàstic, Mari Carmen. Això, 100 punts més que sumes. I ens n'anem a l'última paraula del programa, del nivell 5 i del programa, defensada per la Carol. Doncs vinga, és aquesta paraula, Carol. Personificable. Personificable. P-E-R-S-O-N-I-F-I-C-A-B-L-E. Molt bé, Carol. Molt bé, molt bé. Al final, la Carol i la Mari Carmen han aguantat molt bé aquí les espases en alt, picant molt bé les lletres d'aquest nivell 5, que ja sabeu que sempre és el més dificultós, el més complicat. I ara el que volem és sumar punts, saber com han quedat tant un com l'altre, quants punts tenen en aquesta classificació. Si us plau, la Momna i en Sergi, acompanyeu la vostra companya, també en Raül i en Johannes. I, senyor jurat, ens diu el resultat final de cadascun dels equips?
Les puntuacions definitives del programa d'avui són les següents. D'una banda, el grup B de l'Institut Les Aymerigues de Terrassa ha acabat la seva participació acumulant un total de 575 punts. 575 punts, que són molts punts. I ara ens anem a l'altra banda, a l'altre equip, Forat del Vent. De l'altra banda, el grup B de l'Institut Forat del Vent de Cerdanyola del Vallès acaba la seva participació havent sumat un total de 425 punts. 425 punts, que també són molts punts. I ara el que ens queda per saber és com situem aquests punts que han aconseguit aquests equips en el dia d'avui dintre del nostre picarrànquing general, si us plau. Després del programa d'avui, el picarrànquing queda configurat de la següent manera. En quarta posició, el grup B de l'Institut Forat del Vent de Cerdanyola del Vallès amb 425 punts. En tercera posició, el grup B de l'Institut Les Aymerigues de Terrassa amb 575 punts. En segona posició, l'Escola Pia de Sabadell amb 590 punts. I en primera posició, l'Escola al Cim de Terrassa amb 600 punts. Molt bé, aplaudim aquests quatre equips. I fins aquí hem arribat. Donar les gràcies al Sergi, a la Mari Carmen, a la Momna. Us heu passat bé o no, com a mínim? Sí, nervis? Una miqueta. Val? També a tots els que els acompanyeu del vostre institut i als professors que també heu vingut. Per l'altra banda, la Carol, el Raül, el Johannes, també a companys que veniu de l'institut. I a tots els que esteu a casa i que cada setmana ens seguiu, no només per saber i perfeccionar una mica més el nostre idioma, sinó per passar una bona estona, doncs això, picant paraules, picant lletres i avançant amb el nostre idioma. Ens veurem la propera setmana i ho farem amb un següent capítol, amb una següent edició del Pica Lletres. Que vagi bé, us espero tots. Split!